Ei! Què passa, nanos? Molt bones a tots! Bones! Benvinguts al nostre canal! Aquest vídeo és un especial 0 subs. Zero. Per què 0 subs? Perquè no en tenim. Tu sí que és el primer, saps? Pues estem aquí, hem arribat al poble. Va, juguem l'aigua. Que maco, tio! Però tu i jo no ens hem banyat! Que bene! Vale, ja hem vist la platja, ara Anem a la platja, anem sí. cap a dins, a l'interior de... Anem a descobrir una mica la ciutat. Tu, para! Què passa? What the fuck? Què passa, bé? Vine, coño! Jo no... A veure... Va! Vols venir, gilipolles? Diferència entre l'Odec i el Bere, vale? L'Odec, segurament, i... Però els collons aquí, tio! I ara... I ara el Bere! I ara jo, Bere! Ei, molt bons a tots! Què passa, nanos? Benvinguts Com estem? al nostre canal! Un altre dia, un altre cap, tu! Avui estem a Nàrnia. A Nàrnia. Estem a Sant Cebrià, a la ràdio Sant Cebrià. Tate. I per què? Per què estem a la ràdio? Què fem aquí? Què fem? Què fem aquí? No sé, Odec. què fem? No sé què fem. Què fem? Ens han convidat. Qui ens ha convidat? Això de qui ens ha Això convidat? d'aquí, aquests d'aquí que estan fent l'imbècil, ens han convidat. Ens han convidat. Ara anem per aquí. Per què? Vine Banana cap aquí. Vlogs. Banana. Saluda. Oli. Hola. Hola. Però fes el teu saludo, en plan... Hola. I el Nil Murbach, no? Què tal? Sí. Què tal? Que ens diu, my Però- name is Nil. My name is Neil. Busqueu-lo al YouTube allà. Poseu una descripció. Ai, la bona risa. I ens està gravant la Paula, La Paula. que no té canal, però us posarem el seu Twitter. No tinc Twitter. No té Twitter. No estàs, tio, t'has dit... Hashtag festa Twitter, ja està. Per això, estem aquí, que ens han volgut fer... No sé què farem, la veritat. Veurem... Tenim una hora per fer El primo. un primo, no? Vale. I us deixarem els millors moments. Disney Channel que canvia les persones, això ha de ser el lema de Disney Tot s'ha de Channel. veure amb les últimes fotos de Demi Lovato, o sigui... Què ha passat? S'ha fet, Què ha passat? s'ha fet una sessió de fotografia despullada. Ah, sí? La noia... Sense maquillatge. Jo no Com ho me n'havia- saps, eh? No ho sé, Com controles, Ode? Com Un virus que Que m'ha no, no les heu vist, no? És allò Jo que no, jo mires no. al Twitter i... El Bere l'ha vist, No, m'ho va explicar. Li vaig donar like a totes. Explique, para que lo vean. I què? I ella et va dir alguna cosa a tu? Home, em va respondre. Va dir, moltes gràcies, s'agraeix. Perquè sap català, saps? Home, clar. Em va contactar directament, em va trucar directe, o sigui, like i em va trucar jo, què passa? Moltes gràcies per donar-me el like, s'agraeix la presència, tal... Bueno, coses de ser famós. Sí. Jo vull preguntar als Jokers si són de teatre o no són de teatre. Us aniré fent l'entrevista així al llarg del programa, així. Perfecte, no? Nosaltres som al teatre. Som al El teatre. teatre el tenim a casa, nosaltres. Nosaltres muntem un espectacle cada dia. No cal que el anem a veure perquè el vivim, el teatre. Una mica el que els hi ha passat als Jokers quan han arribat avui i que han hagut d'entrar en un cotxe, que no coneixien a ningú. Hòstia, ha sigut, vamos, una T'ha experiència. fet una entrevista a fons, eh? La conductora ha quedat contenta amb Ha nosaltres. quedat contenta. Una abraçada des d'aquí. Una abraçada. Ha pujat amb les dues col·laboradores del programa, la Paula i la Anna, i podem explicar alguna cosa de què ha passat al cotxe? O... No. Millor Ni de no broma, saber-ho. no? És tot privat. Què vols que Coses vingui que la passen policia o què? a un cotxe anant cap a Sant Cebrià. Passi. Secreta. Nosaltres tornem, mentre seguim rient amb el Joker, us poso una mica de música. Això que es diu Don't Be So Hard with Yourself, la No podíem dir sense brillar. No podem dir Sant Cebrià. Per aquells i aquelles amants de Crepúsculo, dir-los que el que creien una saga completa i acabada ha passat a ser incompleta, com la sexualitat. La dona, la noia és el vampir
i el noi és el normal. O sigui, la noia és una vampira, ara. Sí. Quan has dit Crepúsculo, els teus jokers han fet una cara de sorpresa. És que es diu Sidúsculo. Què passa, tants crits, joder? Aquí, tio, veiem Sidúsculo. Sidúsculo. S'ha equivocat, ho ha dit malament. No, és que el Lodec és un gran fan. Jo, sí, mira, a mi realment ho dic d'acord. A mi m'agrada si li treus les últimes pel·lis, que és un trunyaco de, vamos, de caldeu. I els llibres? Eh? Els llibres. Que és així, no? La cultura... Si un llibre no té pel·li, és que no és un bon llibre. Oh. Queda't amb això. Què passa, Paula? Bé, què li passa a l'Anna amb el Nil 66? Què ha passat aquí? Què passa, Anna? Què passa? Situem-nos. Amb el Nil 66. Qui és el Nil 66? Qui és el Nil 66? Anna, ens has d'explicar Qui és el una Nil cosa. 66? Anna, explica't. Un moment, Anna. Explica't. Qui és el Nil 66? S'ha posat vermella, atenció! Posat vermella. Cal dir que no sóc jo el Nil, vale? No, no, no. Nil 66, no. És un gamer. Sí? Gamer. Oh, un gamer. gamer. Un gamer. Amb moltes Però R's. Rrr. què hi ha entre Gamer. vosaltres? No. Ara sóc jo l'encarregat dels Vale, vinga, va. Cotilletos. Canvi de papers. Què com a passa amb Crepúsculo. vosaltres? Què passa amb nosaltres? Diuen per YouTube, no sé jo, Per YouTube, eh? diuen per YouTube que hi ha coses rares entre vosaltres. Coses rares entre nosaltres. Ho desmenteixes o ho afirmes? Ho desmenteixo. Mentira. Mentida! Mentida! Hi ha amics se'n fan? Allò que diguis, aquest no el suporto... Què vols dir, perdó? Enemics. Enemics. No. A YouTube? Competència... Sote. El Leti de cara, és el nostre enemic. Ens va voler matar. Ens va matar. Ens va voler Sí, matar. quan vam arribar al Sensub, no? Sí, I vam algú arribar us al copia? Sensu. Us copien? Us copien. El Rubius ens El copia. Rubius ens copia. El Rubius escriu jokers i ens copia les idees. O sigui, què passa aquí? És un cabron. El Algú viatge ha a de dir. Xile hauria de ser nostre. Sí, ens va robar la suite presidencial, tio. Anem a tindre converses amb ànima. Què en penses de la foca de l'Àrtic? en Joan sota La foca de... fotos, tio. Un moment, Vols callar? Sisplau, que estem parlant. De la foca, de l'Àrtic. Ah, clar, la foca de l'Àrtic. La foca de l'Àrtic. La foca de l'Àrtic jo la trobo una gorda. Gorda, però gorda, gorda. Algun cotillo més per YouTube? Ha mirat el Bere amb una cara de ara et toca a tu. Ara vaig jo. Sí, A veure. és una pregunta. És cert que estàs amb el WoW? El Bere. Nos han pillat. Suposo que per algú que no sap res de YouTube, això pot ser bastant estrany. Clar, Això pot ser... certament. Això l'acabes de liar, L'acabes de liar molt heavy, Paula. Vull dir... Però Ho has tret a la llum. no es podia saber, això era un secret. Això són secrets Què feu de... traient secrets a la ràdio? O sigui, me'n vaig. Me'n vaig. Dic, no? Adéu. Vinga. L'ha carregat, primera. L'ha agafat la força. Estem aquí, al mig de l'entrevista del programa. Com va l'entrevista, Òdic? Com va? Explica'ns. Ens hem posat massa serios. Ja, tio. No pot ser! No pot ser! Sergios. Nil, vine cap aquí. Digue'm. Ets el responsable de que estiguem massa serios. Què n'opines? Però canviem el rol, Ara ja sé que... Per què, Nil? Per què? Per què, Nil? Poseu obert. Va valent. Poseu obert davant de... No. Per què et dius Nil? perquè... Vull que t'obris. D'on ha sortit el nom? My name D'on ha is Neil. sortit? Tu has sortit del riu. Del riu. El río? La mierda. S'està partint el cul un altre cop. T'ha demostrat. Algun cotilleo més, no? Sí, un mes. Aviam. Per l'Odec, Ui. que té amb la Rurutza. Hola. Hola, Rorutza. Què tinc amb... Res, som amics. Amics Sí, i sí. prou. Amics. Amics. Ens passem moltes hores jugant al Minecraft. Sí? Sense parar. No? Feu casetes i plans de vida junts? Tenen un porc. Crieu cabres? Però no passa d'aquí, no passa d'aquí. Vull dir... Viu en una Tot, masia? tot virtual, no? Tot virtual. És un amor a Minecraft. Algun youtuber que recomaneu així ràpid? Algun youtuber així... Mira, català podem dir... A l'Eti. A l'Etinet és el que seguim així. Sí, l'Eti és el que seguim més, perquè creiem que és un tio de puta mare. O sigui, perdona el llenguatge, però és que és un crac. I castellà. Ara estem seguint bastant un que es diu 8, Sí? que fa tops. Pues anar, Ja estem. ja estem.
Què fem? Que- Ara què fem? Marxem a casa, tio. Marxem a casa. Palo, tio, Mare vaya meva. palo. Ha estat bé, no? M'ha molat a mi. Sí, està molt bé, molt professional. Sí, aquí tenim el El míster. professional, molt pro, Escolteu la novetat, si no, s'ho rajamos. Recordeu, no és de Sant Cebrià, No, no. És un altre poble. És un altre lloc. Secret. És Bueno, una pues esperem que us hagi agradat, que us el fascini, Esperem que us ho fascini, I res. i fins la pròxima. Nil, després del vídeo, sisplau. Que vagi bé, moltíssimes gràcies i què feu vosaltres quan us despediu? No, què fas tu? Jo faig així. Estem ja. Adéu. Pues ara. Va, fes-ho, va. Faig així? Sí. Però veniu. Aviam, sortiu. Va, fem els tres a la vegada. Vinga. O serà Origen, Inception. 2, 1... For a better day.